felicitar que som el moviment 15M a la Vall d'Uixó i que moltes gràcies a tots per estar aquí. Anem a començar en un text, una cançó d'Ovidi Montllor que hem cregut adequat per lo que, les causes per les quals estem lluitant durant uns dies ja. Des del dijous 26 de maig estem acampats a la plaça del Parc informant de lo que fem i tot això. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen el vent. Diuen, si no et donen, pren. La plaça! Quan la suor del que fem no l'eixuga el que rebem, mullant d'or a qui ens la pren. És qüestió de saber clar fins quan hem de treballar, pel sou que ens fan guanyar. Llavors ja podrem jutjar el que vol dir explotar. Conscients de l'explotació, no hi haurà més solució que aprofitar l'ocasió i fer valer nostra raó. La indignació ciutadana davant dels greus retalls socials, econòmics i democràtics que els ciutadans estem patint com a conseqüència de la prepotència i la gestió interessada dels nostres representants polítics i de l'abús del sistema financer. Perquè cada dia els seus privilegis augmenten, el poble perd els seus llocs de treball i la possibilitat de viure dignament i accedir als béns i serveis bàsics. En una frase, ens estan robant la nostra condició de ciutadans i ens estan fent retrocedir a la situació d'esclau. Ells són els amos i nosaltres els vassalls. És hora de despertar. S'apropen temps d'obscuritat i patiment per a la majoria de la població. Com va dir l'escriptor José Saramago, és hora de cridar, perquè si els deixem portar, pels poders que els governen i no fem res per contrarrestar-los, es pot dir que ens mereixem el que tenim. El moviment del 15 de maig no lluita contra cap partit polític determinat. Els nostres objectius, en línia general, són els següents. Modificació de la llei electoral. Limitació de les assignacions econòmiques i privilegis dels càrrecs públics i impediment de l'accés a les llistes electorals als imputats per corrupció. Prohibició de clàusules abusives en les hipoteques. Cancel·lació de la hipoteca amb la entrega de la casa. Protecció social dels aturats. Pensions dignes, reducció de l'edat de jubilació i dels anys de cotitzar. Expedients de regulació d'ocupació en les empreses amb beneficis. Dret a referèndum en decisions socioeconòmiques importants. Pressupostos participatius. Independència del poder judicial. Impost global a grans fortunes i transaccions financeres especulatives. Taxa Tobin. Lluita contra el frau, els paraïsos fiscals i la corrupció. Nacionalització dels béns i serveis de primera necessitat. Energia, comunicació, sanitat, educació i banca. Impediment de noves privatitzacions. Solidaritat i recolzament als sectors més desfavorits de la societat, immigrants, persones dependents, víctimes de la violència domèstica, etc. Acudeix a la plaça del Parc i uneix-te! Pot ser, un dia haurem de seure davant dels nostres fills i explicar-los que no ho vam aconseguir. Però seria vergonyós
haver de dir-los que ni tan sols ho vam intentar. No ens deixem enganyar. El poder és nostre. Units ho aconseguirem.